Bona nit. Em sentiu bé? Bé, em presento, dic Jordi Platicó, sóc el director d'aquest espectacle que acabeu de veure, i a la meva esquerra tinc la Marta Pessarrodona, que és la convidada pel Teatre Nacional per parlar-nos una mica més extensament d'aquest material de Josep Maria Sagarra. Poetessa, ja la coneixeu. Aleshores jo primer us deixo les seves mans, que te'n parli, i després se n'han incorporat de mica en mica els actors i les actrius que acabo de veure, però com que heu vist que anaven amb postissos i amb triga una mica. Aleshores ja aniran baixant, ja aniran venint. I després, si en cas ja parlem d'aspectes de la portada en escena, si us sembla bé, o el que vulgueu parlar vosaltres, que de fet aquest col·loqui, la veritat, els col·loquis sempre funcionen quan hi ha feedback i anem parlant entre tots i van sortint els temes que ens interessen de manera comuna. Us deixo amb la Marta. Moltes gràcies, Jordi. Primer de tot, felicitats, perquè m'agrada molt el teu muntatge, la teva direcció. Jo havia llegit, se m'ha convidat com a espectadora corrent, imagino. No sóc cap especialista ni en teatre, ni especialista en tota l'obra que més voldria de Josep Maria de Sagarra, que és un autor que més conec tot, és com una història de la literatura, perquè és un autor total, vull dir que va conrear tot el conreable en l'espai de temps que va viure ell. Suposo que ara doncs hauria fet també guions de pel·lícules o d'altres coses, però és que realment memorialisme, cronologisme, novel·la, poesia, teatre, esclar. Però jo recordo que vaig llegir aquesta obra, podria dir-ho, vaig llegir-ho en aquesta edició, la de la Molc, que és el número 16, que és aquesta col·lecció on suposadament hi ha tots els clàssics catalans, i cal dir que tot i que d'això és el número 16. El 1979 es va publicar. Ho havia llegit cap al 80 o així. I ara me l'he tornat a rellegir, no des de que vaig llegir això, sinó fa molts anys que penso que lo rar és que a Barcelona, capital de Catalunya, no hi hagi cada any, ja sigui el Teatre Nacional, ja sigui els teatres seminacionals que hi ha, els altres seminacionals que hi ha, o els privats, si n'hi ha, suposo que n'hi ha, etcètera, no hi hagi un Sagarra. És clar, aquesta obra és del 47. És del 47, però darrere els contemplaven 50 obres, més o menys, 50, 51, els que sigui. Vull dir, a la vegada és curiós que no ho vaig pensar el 79, segurament perquè jo mateixa no m'havia dedicat molt temps, com he fet, a estudiar l'exili intel·lectual el 39, que bé, en fi, el temps passa i també saps més coses, i així. I em sembla un prodigi. És del 47, aquesta obra es va estrenar el 47. La qual cosa diu moltes coses, valgui la redundància. A primera, la potència del teatre català. Perquè, perdona, em sembla que va ser el 45 que es va permetre la primera publicació en català, que va ser el Verdaguer, amb grafia, és un poc constipada i una mica tèrbola, prefabriana, amb ortografia prefabriana, o sigui, prenyada del tot. I això que el 47, no sé, al cap dels anys ja he anat veient el poder que té el teatre català. Jo, per exemple, que vaig néixer a Terrassa, de petita, als 5 anys així, perquè li s'havia d'acompanyar, cada dijous anava al teatre amb la meva àvia. No sempre veia un teatre català, cal dir. Jo recordo haver vist un Hamlet, que devia tenir 7 o 8 anys, un Hamlet amb un jove persillac, jo vaig veure a Terrassa. O sigui, cada dijous hi havia teatre a Terrassa. Una cosa raríssima, perquè era una població més aviat ensupida, no?
i aquestes coses. Després he vist, per exemple, no sé, a Manresa, ara mateix, volien tancar un teatre molt boniquet, que és de l'ensemble de l'Escola de Música o alguna cosa així, molt sèrie. Doncs no, perquè hi ha una agrupació d'afeccionats al teatre, sempre es diu el Caminer o una cosa així, que han impedit que es tanqui. Vull dir que sempre ha tingut un gran... Però realment és molt estrany. A mi, òbviament, que no són gens comparables, eh? És molt més, com a autor, és molt més complet Sagarra que no, però a mi sempre em fa pensar, Sagarra em fa pensar Prisley. I quan, en l'aspecte humorístic, en Noel Coward. Jo no he mirat avui la cartellera de Londres, però estic segura que hi ha un Prisley o un Coward que la mira. I aleshores és molt estrany que no hi hagi més Sagarra del que hi ha. No tinc idea que n'hi hagi molt. No sé si és que no m'hi fixo o estic allunyada del món del teatre o el que sigui. Perquè, esclar, un autor, jo crec que amb aquella divisió que fa, em sembla que és el Peter Brooks, dels autors de teatre, els que són autors... Enhorabona, ha estat fantàstic. M'has encantat. Tenies un punt de generació que m'ha encantat. És que si em diguessis que no em planyaria. Molt bé. M'agrada molt tornar a veure. Bé, doncs... hi ha uns autors de teatre, que és el Teatre Buit, sempre Beckett, i no és que vol que no Teatre Buit, però no pensen, no són... No pensen en el públic. I hi ha els de Teatre Ple, i per exemple, doncs, Sagarra, per mi, clarament, era de Teatre Ple. Per exemple, el moviment que dona els actors, quan s'han d'aprofitar actors i actrius, òbviament, o actrius genèrics intencionats, que també inclou actors, vull dir, podem fer així, no? Per altra part, és clar, l'habilitat, no cal dir que Sagarra és un autor molt hàbil. Per exemple, els tres moments, que és clar, llegint l'obra ja ho saps, 35, 40 i 45, però és una obra del 47, insisteixo. El 47 ja s'havia perdut, des d'un punt de vista català, s'havia perdut, sí. Espera, traient conqueries. No treguis l'aigua perquè ho vull veure. No per res, però és un veure. Gràcies, eh? Bé, el 47 ja s'havia perdut tota esperança. Em sembla que és el 47 quan mor Pompeu Fabra fora, etc. Però vull dir, allò de que un cop acabada la Guerra Mundial el problema català ja estaria resolt i aquestes coses, el 47 ja van veure i ja van començar a tornar més. Ell havia tornat l'any 40, però el 47 se'n tornarà a París, etc etc. Però ja en unes condicions, imagino que diferents, per qui ha vist el seu fill, ens ho pot explicar ell millor que jo, però... vull dir, i llavors, aquesta habilitat que té, això no me'n vaig adonar la primera vegada, que devia ser, ja dic, l'any 79 o 80, quan vaig llegir l'obra. Esclar, poden celebrar la victòria perquè podem pensar que és la victòria dels aliats, és el 45, no? Perquè, esclar, però a la vegada és evident que el fill mort a la Guerra Civil Espanyola. I després hi ha aquesta mena que és molt tènue, però que m'ha agradat. Jo, per exemple, un dia, no passejàvem, però anàvem caminant per les Rambles amb l'Anna Maria Moix, una gran amiga meva, i totes dues vam dir, que passats són aquests.
el Gabriel Ferreter, el Jaime Gil de Viena, la mateixa Rodoreda i tal, amb això de la infància, la infància. Oh, si la infància és uns anys de la teva vida d'humiliació. Jo recordo que deia que volia cafè i em deien sí, avui es dirà Pepito, i era aigua amb una gota de cafè. I llavors es pensaven que jo em creia que era cafè. Vull dir, és humiliant ser criatura, per mi, vull dir, no sé. I l'Anna pensava el mateix. I tot d'una vam arribar a una conclusió que ens sembla pare. Diu, esclar, és que per ells la infància era abans de la guerra. I això, jo trobo que hi ha com un corrent amb aquesta obra, o avui l'he vist, potser, que podria explicar això. Hi ha com un abans i un després, però que a la vegada pues, no té per què ser definit. També llegida l'obra diu passa en una capital europea. Esclar, potser, generalment el que veiem, i aquest, gràcies a Déu no s'ha abusat massa dels efectes d'això. Últimament, ho comentàvem amb una meva amiga, canso una mica tant efecte de modernó. Vull dir, t'ho has posat just perquè la guerra i tal, però no ens has atabalat massa, vull dir, t'ho agraïm. Perquè hi ha molts muntatges que realment dius però per què ho repeteixen tant? Ho estàs veient en escena i t'ho estan repetint. Hola, Montserrat. Hola, quant temps sense veure'ns, eh? És el meu retorn al teatre, el nostre retorn. Bé, no sé, això és tot el que se m'acudeix. I, sobretot, a mi sempre el personatge central, la mare, em recorda un conte de l'Isaac Dinesen, o Karen Blixen, El festí de Babette, que s'ha fet també en pel·lícula, no? És un conte, eh? És una narració curta, i que és aquella dona que cuina, no té diners, però cuina i cuina, i llavors hi ha com una germana que li diu però escolta'm, si tu no tens diners, per què et gastes tants diners amb aquesta festa, amb aquest festí, amb aquest d'això? I ella diu, no, jo sóc rica, perquè l'artista mai no és pobre. I aleshores la fortuna de Sílvia jo ho veig una mica, que és això. No sé, de moment, si no, preguntin-me coses i a veure si sé dir més coses, no crec que et sàpigui dir masses més. Aquest és el meu. No fos cas. Si voleu, us contextualitzo una mica en això que deia la Marta del Teatre de Sagarra, on s'insereix ben bé aquesta obra, que és una mica el que hem intentat exposar en el programa demà, però de vegades quan ho dius així en veu alta, doncs pot quedar més, no? Sí que és veritat que obligatòriament, arrel de la Guerra Civil Espanyola, tot el teatre que s'hagués pogut fer fins aleshores i que porta tant d'èxit a Josep Maria de Sagarra, amb les obres que són les que seguida ens venen al cap, no? Podem parlar de l'Hostal de la Glòria, la Corona d'Espines, el Cafè de la Marina, totes aquestes obres que de seguida ens venen al cap, amb molt d'èxit de públic, amb molt bona recepció, degut, òbviament, amb la Guerra Civil Espanyola, això es veu truncat. Per què es reprèn el 47 al Teatre Catalunya? Doncs perquè s'és una mica permissiu i es deixa, després del 45, la victòria de la Segona Guerra Mundial, bueno, el fracàs, com sigui, de la Segona Guerra Mundial, es permet a Catalunya tornar a reprendre algunes manifestacions de teatre en català. I precisament es reposa l'Hostal de la Glòria i té molt i molt d'èxit. Però Josep Maria de Sagarra, amb el que ha passat, amb el que li ha passat a Europa, amb aquesta ferida que veieu aquí exposada a l'epíleg, no? Aquesta ferida, aquest blanc, entre aquests dos blaus que intenten simular algun quadre de Rothko, alguna cosa més abstracta, no? Per entrar ja en el món de les idees, no pot escriure el mateix teatre que havia escrit fins aleshores. I comença a voler escriure un teatre més afí a allò que havia vist, allò que havia llegit, allò que sembla els temps demanen.
escriu El prestigi dels morts. El prestigi dels morts s'estrena al Teatre Romea i és una peça que troba un camí. I ell, motivat per aquest camí que havia iniciat, és quan escriu La fortuna de Sílvia. La fortuna de Sílvia no té massa fortuna, són 14 dies al Teatre Romea, segons explica el mateix autor en el pròleg de la seva obra completa, amb recepció dispar, en el sentit que sí que hi ha una crítica que li valora molt aquest nou camí, aquest teatre en prosa, ja sabeu que ell és excel·lent en el teatre en vers, que aquí hi ha tants joves que durem i que no ens permeten fer perquè els temps van cap a altres llocs, però que ens encantaria fer una tirallonga de versos, segarrians, quan ens convidin. Doncs escriu en prosa i escriu un personatge complex com és el de la Sílvia, i diguem que ell mateix en aquest text que us deia, aquest pròleg mateix, diu: el meu públic no estava per filigranes. I és quan, si m'erro, si dic alguna cosa estranya, també menciono el seu fill, que el tenim per aquí, se'n va uns quants mesos a París, però quan torna de París, que podria semblar que podria retornar altre cop al teatre que tant d'èxit li havia donat, continua ferm amb volem fer aquest teatre com el que heu vist aquí, i escriurà Galatea i escriurà Ocells i Llops. Tant Galatea, Ocells i Llops, com La fortuna de Sílvia, el personatge principal és un personatge d'una vídua, no? Per tant, la guerra, aquesta Segona Guerra Mundial, o aquesta guerra civil enganxada amb la mundial, com en vulgueu dir, és una ferida a Europa que, com sabeu tots bé, condiciona el segle XX, sense cap mena de dubte. Bé, després d'aquests intents, com que no acaba de trobar el públic, per dir-ho d'alguna manera així més majoritari, ell mateix diu: m'hi feia més savi que ric, i aleshores va ser quan va escriure L'hereu i La forastera, i va tenir molt d'èxit. I va continuar la seva carrera teatral amb... Però han quedat aquestes quatre obres com una mena de parèntesi, que és el que el Xavier Albertí tan vol reivindicar des que ell és director d'aquest teatre. Van fer Ocells de Llops, té voluntat d'aquesta tetralogia, per entendre'ns així, doncs, de posar-la al dia. I aquesta obra, jo quan la vaig llegir, dius, és que parla d'ara, no? Quan et parlen d'Europa, l'Europa que deixem és l'Europa que hem recollit, no? I aquesta Europa dels inadaptats, aquesta Europa que la gent que ens governa o que ve governada pel diner és la que triomfa, on queden els que frueixen d'una posta de sol, no? I en aquest sentit hi ha molta cosa que ens ressona. Sí que és veritat que no sóc director de Moderneces i no posaré micros a l'escenari i tot això, perquè també penso que les obres han estat escrites en un moment i no volia veure els vestits d'aquell moment, tot i que, diguem, que la posada en escena ha intentat ser contemporània, en el sentit d'apropar-vos a la casa de la Sílvia i anar contextualitzant aquestes elipsis temporals, el 35, 40 i 45, a través dels vídeos que teníem aquí darrere, amb un volum obertament alt, perquè no deixa de ser un cop de violència tot a l'exterior pel que passa a dins de casa de la Sílvia. Bé, la idea era això, parlar una mica per contextualitzar tot aquest material que hem estat jugant nosaltres aquestes setmanes d'assajos i que ara ja confrontem amb vosaltres. Si us sembla bé, obrim preguntes o obrim reflexions que vulgueu fer, que nosaltres estarem encantats perquè nosaltres ja ens la sabem una miqueta. Pots? Perdó, se m'ha acut una cosa al ritme de les teves paraules. Per exemple, mira, el Philip Toynbee, el fill de l'historiador Toynbee i tal, va publicar, ara no recordo el títol, una novel·la però molt interessant, diguem postmodernista, per aquests anys, els 47-48, i va ser un fracàs total. Perquè després de la guerra la gent no estava... Jo entenc que La fortuna de Sílvia es pot entendre millor ara, es pot gaudir millor ara que al seu moment. Vull dir, segurament la gent el que tenia ganes era del cafè de la Marina. Vull dir, entén-me, ja oblidem-ho, no? Oblidem-ho tot.
Jo per alguna cosa als anys 40 la meva mare em comprava, no sé com ho aconseguia, però jo llegia les novel·les del Folch i Torres i m'encantaven. La meva educació catalana va ser llegir novel·les del Folch i Torres de petiteta. No? Vull dir, allò, per Reis sempre hi havia una, el cat, la figa del Molcat i la figa del Moliner, la cruel herència, totes aquestes coses que qualsevol dia hi tornaré perquè em van encantar. No? Vull dir, una mica jo penso que és normal que el públic no... Però sí, no vulguis. El que sí que és veritat és que el teatre és, per sort i per desgràcia, un art efímer, no? I per tant existeix en quan es fa. És veritat que els autors grans, que són alta literatura, els llegim, però el teatre existeix en quan es fa. I és una obra que realment des d'un circuit oficial ha passat 70 anys i no s'ha fet mai. Es van fer unes petites representacions a l'Associació Dramàtica de Barcelona, el 59, si no recordo malament, des del 47. Jo és la primera vegada que la veig. El 59. I en canvi és una obraca, no? Sí. És una obra que parla de moltes... Bé, jo l'any passat vaig muntar Sartre i em recorda molt un cert existencialisme en el sentit de com ens confrontem amb la vida, no? I gairebé tota l'obra no és una obra... és trepidant en les converses, no? en aquest sentit, i per tant estàs enganxat a què dirà aquesta dona, com reaccionarà aquesta dona, tot allò que li està passant amb aquest personatge, l'altre personatge. En aquest sentit, és confrontar una manera, diguem-ne, heroica, amb humana, si vols dir-ho així, en el sentit que és, la Sílvia és obertament incongruent en molts aspectes, no? La Laura ho deia molt bé un dia, no és un activista, no? Però en canvi pensa molt i aguanta molta veritat aquesta dona, però no surt al carrer. I per tant, si us hi fixeu, al final de l'espectacle l'aire estava contaminat de fum, perquè et queda sense aire. No? Pots tenir unes idees brillants, pots tenir una visió del món que voldries transformar, però si no obres la finestra, no obres aquest finestral, et quedaràs com una campana de cristall, no? La novel·la de la Sílvia Plath, també, en aquest sentit. Sí, sí. Molt més a prop de la follia que la realitat, no? I aquests dos són dos locos, segons personatges com la Diana al final, no? Diríem, en aquest sentit. Però ens porten a plantejar-nos l'existència, no? Com volem viure, tot el rato... si som coherents amb allò que volem viure, i després hi ha una cosa que és la història, o en aquest sentit la violència d'una guerra o la violència d'una victòria, que jo ho he tractat de la mateixa manera, el zurra que les bomba, no? En el sentit que no deixa ser la violència de les masses, que són les que ens porten cap a una societat que potser és la que no volem, però en canvi... I també la violència privada... La violència de la germana, etc, etc. O sigui, és una mica, tu has dit Sartre, que era naturalment la passió de la meva joventut, semivíctima, semicomplice, com tout le monde. No? Vull dir, tot el rato està una mica semivíctima, semicomplice, com tout le monde. Enhorabona, m'ha agradat molt la teva interpretació. Molt bona. Ningú té cap reflexió o comentari. Ah, ara que tenim tots els actors i d'això, jo últimament els films que veig a casa, generalment, i que m'agraden, tots veig que estan pagats pels actors. O sigui, que veig que els grans noms aquests de Hollywood, Sean Connery i tot, són els productors de les pel·lícules bones que veus, que en busca de no sé què, bueno, que és... preciosa del Sean Connery, productor, Sean Connery ha posat diners. Rich and Famous del Cucor va posar diners, la Jacqueline Bisset, vull dir, d'això. Jo crec que actors i actrius hauríeu d'agafar sa garra perquè mira que us permet lluir-se. Vull dir, és un autor que pensava però extraordinàriament amb els seus personatges i que es nota que era de teatre ple, no? Vull dir que escoltava els actors i les actrius, jo crec. I com veus, per exemple, qui ho va estrenar i tot, és doble guissó d'història, no? Guissó d'història de dramaturg, però guissó d'història de la història del teatre a Catalunya, no? I ara tot d'una la Margarida de Xirgo per Gà, la Paquita Fernández per Més Enllà, vull dir, podries anar-te fent la història del teatre a Catalunya, molt interessant. Bon dia, se'm sent bé?
Bon dia. Bé, a mi m'ha agradat molt l'obra perquè està molt ben, penso que molt ben coreografiada, i l'escenografia marca molt bé els tempos dels tres capítols, diguéssim, de l'obra. I que per mi hi ha una paraula que marca molt l'estatus de la família, que és la paraula mamà, que es diu tant mamà. I mamà món i la mamà progre i la mamà que pensa i la mamà que... I penso que ens explica molt bé i es diferencia molt bé els tres tempos, però que la Sílvia no canvia la seva actitud, com si diguéssim. És aquell món que tot s'ho amaga, que tot s'ho amaga i tot és frivolitat i tot és, però que pensa, que estima i que li fan mal les coses, no? Però que sempre acaba cada capítol doncs dient doncs visca la República, per dir-ho d'alguna manera, no? Sempre busca la part fàcil que li doni a ella una seguretat en si mateixa. Que de no tenir res, doncs ho pot tenir tot. Jo m'ho miro una mica així, l'he plantejada així. És una mica una Mrs. Dalloway. Vull dir, hi ha un què de Mrs. Dalloway. I és això que ha fet pensar molt, més d'un psicòleg ho ha dit, que és que hi ha una tendència a dir fulana o fulano és artista, no? Perquè és pintor, perquè bueno, o és actriu, o és director de teatre, o escriu poesies, com és el meu cas, no? I no, en realitat tothom, preparant per exemple un sopar, i això ho va entendre molt bé el Daldry quan va fer la pel·lícula, la Mrs. Dalloway pues, prepara la festa, no? Si recorden la novel·la de la Woolf, i és un artista, perquè o sigui, es pot ser artista sense, diguem, tenir carnet d'artista, per dir-ho d'alguna manera, no? I llavors em sembla que la fortuna de Sílvia cau amb això, vol dir això, no? La seva fortuna és la seva pròpia vida, perquè i que l'amic aquest últim, amb el qual tampoc s'acaba allò amb casament, diguem, vull dir que seria ridícul, vaja, crec jo, potser podria ser molt hàbil, no? Però la fortuna és això, vull dir, l'art és això, és fer art a la pròpia vida. I aleshores la derrota, diguem, de la germana, que és la que interpretes tu, que diu que no pot compartir, o sigui, que perd. O sigui, que és una obra pacifista, òbviament, antibel·licista, i a més, també, diguem, espiritual, perquè no sé per què ens ha de fer por parlar d'espiritualitat, també. Podem parlar de qualsevol cosa, de dretes, d'esquerra, i no d'espiritualitat, doncs no, la vida espiritual també existeix. I a mi m'agrada aquest punt que té l'obra. Hola. Ja està. Hola, bona nit. Bueno, jo, en Segarra, m'encanta. Ara ja tinc el poema de Nadal, aquest temps ja el poso sobre la tauleta i me'l llegeixo un tros cada nit i m'encanta. El que és molt important també és que els actors i les actrius li puguin donar el caràcter que ell va buscar amb aquests personatges. I jo no sé com s'ho va fer, és veritat que és un personatge d'aquella època, que ens hem de situar en aquella època, i no sé amb qui es va inspirar aquest senyor, però entenc que va fer un personatge impressionant. Algú ha dit aquí que era un personatge una mica incongruent, qui és que no és una mica incongruent? I trobo que l'ha fet molt bé. El posada en escena l'he trobada fantàstica, l'única cosa que era a dalt de tot i no ho hem acabat de sentir prou bé. I llàstima, perquè si el torneu a fer, si no aquesta temporada una altra, que farem entrada qui vagi i ens ho acabarem d'entendre millor, però visca en Segarra i tots els Segarres catalans. Merci per les paraules. Sí que és veritat que aquesta disposició escènica comporta que de vegades teniu l'actor d'esquena i tot plegat.
però ens hi esmercem perquè arribi bé a tot arreu. També la tos i els mòbils de vegades fa que els actors també han de lluitar amb barreres acústiques que ajuden a això, que jo els admiro molt per la funció que han fet avui, perquè hi ha hagut algun moment que la perdíem. Això és com perdre una criatura, eh? Perquè aquí no és el vídeo o la tele que està gravada, és que som nosaltres aquí dalt. I aleshores hi ha hagut algun moment de perill, però ens n'hem sortit de les turbulències i els admiro per això. Hola, bona nit. Primer de tot, felicitar-vos per la interpretació, el muntatge, meravellós. I bueno, era una pregunta una miqueta així pels actors, els que vulguin contestar, una miqueta com has dit tu abans, que encara que és una obra del 47, però que molts ens podem sentir una miqueta identificats amb alguns dels personatges. Ells, al preparar el personatge, quan han tingut que anar enrere o s'han sentit d'alguna manera un personatge, han sentit el personatge com a un personatge actual, o en realitat han tingut que documentar-se amb la vida de fa molt de temps, no? Fins quin punt sentien identificats el seu personatge amb avui o en realitat han tingut que anar cap enrere? A veure, moltes coses. Hi havia algun moment estrany quan analitzaves el personatge, per exemple, jo li feia preguntes a vegades al Jordi, aquesta dona, però aquesta dona per què no treballa? Perquè quan jo em posava la pell d'una dona que jo sentia una miqueta revolucionària, almenys espiritualment, doncs jo pensava, i aquesta dona per què no surt al món? Per què no? Perquè clar, l'estava situant aquí al segle XXI, no? I això sí que havia de fer un esforç d'una senyora burgesa, que a més la guerra, entre guerres, o sigui que l'ambient i el context històric no té res a veure amb el meu. Amb això sí que havies de fer un esforç perquè tu volies expressar, jo volia expressar algunes coses que m'interessaven moltíssim, que les trobava molt actuals, i llavors em fallava alguna cosa de la forma. I llavors això has de fer un esforç com a actor per situar-te, no?, al lloc. Però havia de fer un esforç precisament perquè el discurs i el contingut de vegades era molt modern i per això em xocava amb algunes coses. I jo el que he estat molt, molt contenta és que em produïa plaer pensar en poder dir certes coses dalt d'un escenari, parlar de la guerra, però sobretot l'actitud d'aquesta dona, no? Aquesta llibertat interior que té, aquest replantejar-se les coses, aquest defensar la consciència, no la inconsciència, la cosa que tothom fa, bueno, els diaris diuen que hem de fer això, ara se suposa que hem de fer això, que hem de ser d'aquesta manera. No, escolta, aquesta dona s'atura i diu, no, jo això no sento que és així, jo sento que és d'una altra manera. Llavors jo, a mi el que m'interessava més era per una qüestió individual meva, no? Perquè jo tinc la sensació que això ho faig cada dia. Dic, quantes coses de les que penso realment són genuïnes, les penso, realment les he reflexionat, soc honesta dient el que dic, o estic repetint un discurs que he sentit d'un líder d'opinió que em sembla molt interessant i que jo ara el repeteixo, i que, però realment he viscut aquestes paraules que jo estic transmetent a aquesta altra persona? A mi tots aquests temes m'interessen molt. I la Sílvia penso que té un puntet d'això, i a mi això m'interessava. Bueno, ja està, i amb això m'identificava, i tot i que hi ha coses que sentia com llunyanes, i inclús coses del llenguatge, que per maco que sigui és molt difícil de vegades dir-ho de manera natural, de vegades és molt difícil totes aquelles descripcions, aquelles parrafades tan llargues, fer-les com si, mira, estic al menjador a casa meva i dic això. Dic, home, això de vegades era difícil, no? Però tot i així ha estat un plaer, en el meu cas, per la meva manera de ser, pel contingut, sobretot. Hola, bona tarda. No sé, se'm sent? Bé, jo he vist aquí la contraposició de l'autenticitat i l'aparença que avui dia vivim en aquest món. Ser autèntic avui dia és bastant difícil i és un marginal. No pots gairebé sortir de casa. L'aparença és tot el que ens volen vendre en funció d'uns interessos, ja sigui partidicis de vots, ja sigui d'interessos de capital, ja sigui de lluir-se amb estatus, ja sigui amb el medi ambient, que ens enganyen, ens manipulen, i volen portar-nos a tots cap a una
manipulació que per mi és un món, una apariència i un engany. És difícil viure en aquesta societat i no pots gairebé sortir de casa, diria que el simbolisme està ben significat i bé, és una percepció meva. Sí que és veritat això que estàs dient, però els personatges d'aquesta obra que voguen cap a una manera molt personal de sentir i de pensar acaben sent dos individus, no? I mentre que la resta acaba sent el que la societat diu on et condueix a la felicitat, no? I els personatges de la Diana, que és el que realment veiem com es va amilitzant, no sé com dir-ho, es va tietitzant, no? Que cada vegada dius, anem cap a Emília, no? Anem cap a Emília, però en canvi té el confort d'una família, un estatus, uns diners, unes festes socials, un formar part de... I aquest contrapunt, no? Realment de la comoditat que cerca l'individu en cada moment de la seva vida, aquí jo penso que està molt ben reflectit el que explica Segarra. Bona nit, felicitats a tots. La primera cosa és que us considero molt valents perquè fer literatura i fer teatre d'alt voltatge a aquestes alçades és de valents i s'ha de valorar moltíssim. És una obra per mi difícil, no el públic del carrer accepta entrar en una dinàmica com la que proposeu, no perquè no sigui planera en escena, sinó per la dificultat de l'abstracció. Per tant, això que vagi per avançat. I l'altre tema és que penso que en Segarra pica l'ullet i ho fa molt bé a l'espectador mitjà quan incorpora elements com la carta, que és el típic fatum, és a dir, aquell element que trasbalsa i que trenca i que mediatitza tota la resta. Llavors, penso que ha estat molt ben jugat, és un punt d'inflexió molt important, a mi m'ha fet caure no una llàgrima, sinó algunes llàgrimes, i això en teatre és molt difícil. Llavors, aquí us valoro també l'esforç d'interpretació que realment eleva l'obra. I l'últim element que crec que és important és en quin moment vosaltres heu posat més força narrativa, perquè era molt difícil destacar, ja que hi havia moltes rèpliques molt potents i jo no m'he avorrit, ha passat l'estona, no he mirat el rellotge i això és un símptoma, igual que moure el cul, així que us felicito triplement. Moltes gràcies. Gràcies. Sí que és veritat que notes que l'obra va calant, va calant, va calant, va calant, va calant, i pam, la mort d'un fill, no, pam, l'entrada, van entrant personatges quan no han d'entrar, no?, en aquest aspecte, i això és molt hàbil, és el que deia la Marta, l'orfebreria de Segarra, que en sap un niu, escrivia les obres amb molta facilitat, però només les escrivia, sinó que el que va bé a tot dramaturg és que immediatament es representaven, no? Hi havia companyia i es representava, i això és això, la prova més pura de veure que allò et funciona o no et funciona, no? En aquesta obra, que també té molts diàlegs, també és, en el moment en què potser abandonaries, arriba un personatge, arriba la Diana, arriba l'Emília, arriba el vestit, arriba la carta, arriba aquest senyor, arriba altre cop l'Emília. O sigui, en aquest sentit fa que ja cap al final, no?, aquest rebombori que es provoca de ai, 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 no? I ja voldries que anessin venint gent, no?, aquí, a veure que vingui també a portar les patates i les mongetes la portera, com si diguéssim. És veritat, és alta literatura, però l'alta literatura dramàtica es defensa sola. Vull dir, nosaltres el que fem és teatre i el que fem és defensar les rèpliques emocionalment. Sí que és veritat, que és una mica ho apuntava la Laura, clar, dius, l'emoció de vegades estem més acostumats a una rèplica directa, no? Jo he dit t'estimo. I aquí, com que l'emoció és a través de les idees moltes vegades, per tant, hi ha alguna dificultat major, però per això tenim primers violins. Jo us deia, som Stradivarius. Aleshores, si tenim Stradivarius, la música ha de sonar bé, val? Perquè la partitura és difícil de tocar, perquè no és una partitura que estiguem massa acostumats ni a escoltar-la, segurament, ni a tocar-la.
però s'assaja per això, per intentar fer que soni tot com hagi de sonar. I estic d'acord amb tu, nosaltres només fem que recordar frases de l'obra, perquè et van venint, no? La imbecilitat de la gent, no ho sé, saps? Prosaic de Fatà, ens venen contínuament frases de l'obra, perquè realment moltes són gairebé sentències, no?, en aquest aspecte, i que te les emportaries a casa. Jo volia comentar que m'ha remogut molt aquesta obra, m'ha impressionat profundament veure la delicadesa amb què la Laura ha interpretat la Sílvia contraposat amb la massa, no?, amb el soroll que hi havia darrere, no?, i és aquesta llibertat tan profunda, no?, d'aquest personatge que, malgrat que forma part d'un ambient social determinat, i ella no perd aquesta puresa i aquest punt de vista infantil, i m'ha encantat. Llavors també el cavaller, aquest fantàstic representat pel Pep, que no sé, ens ha agradat moltíssim, ho comentàvem, que era com un cavaller romàntic, no?, d'aquest ésser marginat, però al mateix temps meravellós. El que dèiem, no? Eh? Sí, sí. És que passa que quan vam arrencar, que el Segarra construeix molt bé els personatges, fins i tot els arquetips, no? I es podia fer de moltes maneres, aquest personatge, i sempre seria coherent. Podia ser un senyor amb una gran ironia, una gran classe, molt serè, però saps què passava? Que aleshores semblava que era un seductor. I deies, per què està sol aquest senyor? Si és un aventurer que va a Madagascar, que és tan intel·ligent, que té aquesta ironia, que té aquesta delicadesa amb la Laura i tot allò, vam arribar a un punt una setmana abans de l'estrena, el vam canviar, vam donar la volta al mitjó. Va dir, és que sembla una... D'aquí us n'aneu al llit i no pot ser. És que era una cosa que era tan empàtic, o sigui, estava tan ben construït per l'autor. Aquest text es pot dir de moltes maneres, però això és important, el Segarra. I al final vam decidir això, no? Convertir-lo en un tip enfadat amb el món. Amb molta raó, perquè és un savi, però enfadat amb el món. I sempre està enfadat. I es va recordar l'Oteiza, això va ser cosa d'ell, a l'escultor. Però que és meravellós escoltar-lo, no? Qualsevol, però sempre està emprenyat, saps? I això, però veus, al final acaba sent empàtic. I dius, bueno, ho ha construït així el Segarra i, escolta, ja li pots donar la volta al mitjó, que al final el que està clar és que no acaben junts. Això gràcies a aquesta nova versió que va fer el nostre director. És preciós com ho heu fet, perquè és aquesta mirada com infantil, ingènua, d'aquest personatge, doncs això, que té aquest punt de bogeria, no?, que en el fons t'hi sents molt identificat, que és un tarannà molt català, no?, aquest equilibri entre el seny i la rauxa, no?, i trobo que és molt nostre i m'ha encantat. És minoritari, però és molt actual. Sí, sí. Jo amb això no dubto, que és un personatge que el tenim, que ojalà n'hi haguessin més d'aquests, no?, però perquè ens faria falta, no?, l'intel·lectual emprenyat, perquè ara els intel·lectuals estan molt, molt tranquils i molt contents amb el que viuen. Jo no en veig cap que realment es revolti, no? I és una pena. I això ho diu el Segarra ara, no? Està molt bé. I volia afegir una cosa, que això sí, sobre la dimensió del llenguatge del Segarra, la dificultat de... Però per això és literatura i és teatre, i per això és per escoltar. Potser no n'hi ha tant de públic que vulgui escoltar un text, però aquest text és per dir-lo i escoltar-lo. I aquí està també una part de la bellesa de l'obra, no? Penso jo. Eh? Però a la vegada és un llenguatge molt planer, vull dir, no, és magnífic, però vull dir, no, ningú va buscar el diccionari, cuidado, vull dir, fa servir... El llenguatge d'un català normal, vull dir, pujat de to, clar, perquè per això és un escriptor, no? Però vull dir, precisament, no és complicat el llenguatge en general. Jo, per exemple, ja que estic a aquesta casa, demanaria, a mi l'obra que em faria molt feliç, però que no es podria fer amb aquest teatre que es fes de Segarra, que no he vist mai, és El foc de les Ginesteres, que és el que es va
algú es va plantejar de dir, carai, sí que ha tornat aviat de l'exili sent l'autor del foc, joc del foc de les ginesteres, i que a més ho va dedicar a una de les figures que més m'agrada del segle XX, catalanes, polítiques, que és el Lluís Nicolau d'Olwer, està dedicat al Lluís Nicolau d'Olwer, no? I passa el 1600, etc. És per fer-ho al Teatre Gran, eh? No és de petit format. Però m'agradaria molt que algú... I trobo estrany que s'ha parlat dels aniversaris de guerres, no sé què, no sé quantos... Sembla ser, diguem, que el sentiment independentista en aquest país existeix, si més no, jo el sento. Doncs m'agradaria molt que aquesta obra es posés, que se'n fes un musical, que se'n faci el que vulguis. Perquè, a més, ja, ara hi ha aquestes coses, vull dir, atenció, que vull dir, no cal, es poden fer de moltes maneres, no? Bé. És del 24, em sembla, una cosa així. Sí, sí, és molt anterior a La Fortuna de Sílvia. Sí. I és una obra, però, per exemple, un personatge es diu Guinard. Que curiós, no? El personatge de la novel·la que jo crec millor, de la Mercè Rodoreda, que per mi és Quanta guerra, l'última, perquè tot el que s'ha publicat després, que li han tocat i tot... Per mi l'últim és l'últim que ella va veure, vull dir, va dir el Neil Obstad, no? Es diu Adrià Guinard. I hi ha concomitàncies també en aquesta obra, La fortuna de Sílvia, surt la titània shakespeariana, no? Bueno, la Rodoreda volia escriure un conte en l'exili que es deia Titània l'aigüera. No sé, hi ha molt estudi a fer, diguem, comparatiu i coses d'aquestes, que ara que hi ha tantes universitats i tants llicenciats i llicenciades, doncs que s'entretinguin en coses que tenen suc. Bona nit, en primer lloc, moltes felicitats per l'actuació i per la posada en escena. Jo, una mica en relació amb això, volia preguntar... Bé, això, el paper que va tenir la censura al voltant d'aquesta obra, tenint en compte que Sagarra va ser això, un exiliat, que era un dels... que el Riba era un mecenes seu i tot això... No, el Riba no era. Sí. El Riba. El Riba va ser mecenes del Sagarra com a traductor, sobretot. El Riba, no. Joan, que no? No, jo crec que no. M'han enganyat els articles que hem llegit. Carla Riba, jo crec que no. Perdó, és que no sé de què parlen. No, que diu que... La companya diu que... que Riba, entenc Carla Riba, no? Va ser mecenes del teu pare perquè traduís Shakespeare. No. Però si no tenia un duro, Riba. Com vols... Que no, això ho tens mal entès. No, en Riba, pobret, no tenia ni un duro. No tenia un duro, però si es venia la seva col·lecció de segells, sí, vull dir, va ser Can Bo, si un cas. El pobre Riba treballava en una editorial i fent, a més, feina en castellà. Clar. Ha fet coses bones firmades, no amb Carles Ribalta. Ribalta. El Josep Janés. I de tant en tant rebia alguna pesseta de... Sí. d'algun dels mecenes que hi havia, però no. El teatre de Shakespeare, el meu pare li va pagar en Fèlix Millet, el pare d'aquest famós Millet del qual es parla. Avi, em sembla, o pare o avi. Fèlix Millet Maristany, que havia fet molts quartos amb el banquer carceller, que havia estat un banquer important dels que van guanyar la guerra, per entendre's, no? O sigui, abans de la banca catalana. Bé, no, per ser-hi, jo el que voldria és dir-los el següent. El meu pare va morir l'any 61, o sigui que fa més de 50 anys. Amb el temps que ha passat, si aquest fos un país normal, el meu pare ja tindria una biografia, només una, podria tenir més d'una, però almenys tindria una d'unes 500 o 600 pàgines, com a França hi pot haver, hi ha,
una biografia pues, del poeta Aragón o de Montherlain i a Anglaterra pues, de Somerset Maugham, o etc. I no hi és. Ara bé, el més semblant és el del Lluís Permanyer. L'única cosa interessant que s'ha fet després de la mort del meu pare és un llibre que va escriure en Lluís Permanyer, és el que, deia, que es diu S'agarra vist pels seus, íntims. Que vaig publicar jo. Bé. No, no va ser. Pues, mira tu per on. Sí, sí. En aquest llibre es fa públic que l'autor de La fortuna de Sílvia no és el meu pare, sinó la meva mare. Allà, perquè jo li vaig forçar a la meva mare, perquè ella no volia que expliqués la veritat, allà diu això, la meva mare li diu a Lluís, diu, un bon dia vaig dir, Josep, et faig una comèdia. I li va fer la comèdia. I el personatge de la Sílvia està tret d'una senyora de Nice que la meva mare va conèixer a Tahití, que vivia amb un gigoló italià a Bora Bora. I era una dona excepcional, que és com la Laura ho ens ha ensenyat, aquesta dona que té una fortuna i que és una dona que prescindeix d'això. Llavors la meva mare ho va construir al voltant del fill, d'això, de la guerra i tal. La meva mare això ho va escriure Nadal de l'any 46. El meu pare, evidentment, li va donar un toc, però tota l'obra estava feta per la meva mare. I es va estrenar al Teatre Romea a l'abril del 47, com has dit molt bé, no... La gent no li va agradar, va durar un parell de setmanes i el mes de maig ens en vam anar a París. I a París ens hi vam estar vora d'un any. I allà és on el meu pare descobreix el Sartre. O sigui que l'obra no és existencialista. Això ve després. No, jo una de les preguntes que tenia era... Precisament... Diguem el nom de la mare del Joan. Sí, Mercè Devesa. La meva mare era una noia d'Olot que feia versos. El meu pare la va conèixer arran d'un exèrcit als Jocs Rurals que la meva mare va guanyar. I la meva mare era una dona pues, que li agradava la literatura, etc. Després va escriure una novel·la que es diu Les Adelfes, que la va escriure en castellà, que va tenir una certa anomenada. Era una novel·la en clau, venjativa, contra alguna cunyada, contra la família del meu pare, que es va portar molt malament amb ells, perquè la família Sagarra eren uns aristòcrates carlins i el Josep Maria es tenia que casar amb una senyora com Déu mana i no amb una noia d'Olot. Sí, tot lliga. La teva mare era una, el que jo en dic, una moderna de Barcelona. Hi ha les modernes de Madrid, són les republicanes, el 31 aconsegueixen el vot, etc etc. Dona un tipus de dona. I la teva mare treballava a la Generalitat. La meva mare treballava a la Generalitat. Primer treballava a Presidència. Se'n va anar amb el teu pare i es van casar molt després. I després va treballar a Cultura amb Ventura Gasol. Amb Ventura Gasol. Però de la mateixa manera que tu ets una dona de Bloomsbury, la meva mare era una dona de Sant Germain de Pré, més que de Barcelona i de Moderna. La paraula no li hauria agradat. No, perdona, és que no m'he explicat. Jo dic modernes de Barcelona, modernes de Barcelona i tal. Hi ha una dona dels anys 30, la meva mare, era una moderna també de Barcelona i era de Terrassa, no sé com dir-t'ho. Però vull dir, és aquella dona
que crea, diguem, la república. Vull dir, pensem que és, té, el vot de la dona és dels anys 30. Vull dir, dona un, comencen a fer periodisme, vull dir, hi ha una sèrie, vull dir, la Rodoreda quan comença entrevista i fa coses d'aquestes, perquè és, vull dir... Però no té res a veure amb la Rodoreda. La meva mare, no, ja. La meva mare era una noia d'Olot, que al meu pare li encantava, perquè la meva mare sabia els noms dels arbres, dels ocells, i no va ser mai una noia de pis, que és el que deia el meu pare. És una noia de pis. Dir, aquestes noies de l'Eixample, que a l'Eixample el meu pare no l'en passava. Jo només voldria que quedés clar sobre l'autoria, no? Perquè ara algú es pot pensar això, com és que si ho ha escrit una altra persona, com és que diem que això és de Josep Maria Sagarra, si és que és de la Mercè Devesa, si és que és realment... Aleshores, a mi la primera vegada, jo vaig llegir-ho també en el llibre posa més o menys, si no recordo malament, com que la idea de l'argument li havia donat la Mercè Devesa, no diu tan explícitament això que ens acabes de dir, em sembla, i ho vaig parlar amb el Xavier Albertí, i l'Albertí em va dir, el teu fill et dirà, si és que vol que es digui, que això ho ha escrit la Mercè Devesa. En el llibre del Permanyer, la meva mare diu, la Sílvia està inspirada en un personatge de la Ruta Blavà. Exacte. I jo dic quin personatge és, la senyora Denisa, Madame Seriana. Et crec, només faltaria, eh? No, però ho dic en el sentit perquè jo també vull que em quedi clar, ja que et tenim aquí. Hòstia, aquesta dona, jo amb 9 anys, l'any 47 a París, l'he conegut i dinat amb ella. Existeix. En qualsevol cas, l'escriptura serà del teu pare a partir d'un material previ de la Mercè, entenc això, no? El resultat final, això que hem tingut nosaltres a les mans, sí, això que es publica... Però més que un guió, hi ha coses escrites que són de la meva mare. Ho dic perquè investiguem... Sobretot el personatge de la Sílvia. Quan diu això de la gent, aquests animals, i tot, això és de la meva mare. Va. No, sí, bueno, jo ho crec fermament. Jo vaig parlar també amb l'Enric Gallén, que ell també això, filòleg, i havia editat també fa anys enrere amb el Centre Dramàtic de la Generalitat un llibre a partir de tot, no sé, el centenari de Josep Maria, un llibre que us recomano que està prou bé, bueno, està prou bé en el sentit d'això, amb lo pobres que som, hi ha cosetes que almenys jo que no ho he viscut he pogut anar investigant i contrastant, no? I ell em deia que ell havia anat a l'Institut del Teatre on es guarden els manuscrits i que realment a la Fortuna de Sílvia, fins i tot amb altres noms, i llegia doncs, o sigui, la lletra del Josep Maria Sagarra escrivint l'obra, no? I aleshores jo em vaig agafar aquí per dir, bé, entenc que la idea d'argument o fins i tot alguna cosa més pertanyia a la Mercè Devesa, que em sembla una dona interessantíssima, la teva mare, tanco parèntesi, i que per tant el que tenim és això, no? Molt més Sagarra, i per tant entenc que es publica així i no es diu més obertament o no es confirma en el sentit que podíem dir ara, haguéssim tingut una oportunitat d'or per donar a conèixer aquesta bicefàlia, no? Com si diguéssim, per poder dir la Fortuna de Sílvia de Mercè Devesa i Josep Maria Sagarra, que és que si és així és com hauria de ser i no de cap altra manera des del meu punt de vista. No, però bueno, hi ha altres obres que la meva mare també se la veu una mica, però aquesta és la que més. Ara, normalment això, el Romea no s'hauria estrenat amb el nom de Mercè Devesa i la normal era que s'estrenés amb el nom de Sagarra perquè tenia un públic, tenia un teatre, etc. I la versió definitiva, evidentment, és del meu pare. Moltes gràcies, Joan. No, al contrari, sóc jo que us ho agraeixo i, a més, vull dir que he disfrutat molt i ho he fet molt bé i m'ha agradat molt. Aquí hi ha alguns actors que jo coneixo ja de fa alguns anys i altres que no els coneixia i tu, el director, tampoc et coneixia i us felicito perquè ho heu fet molt bé. I respecte a això que es deia del teatre del meu pare, si s'ha de
fer o no es té que fer. Jo agraeixo l'Albertí perquè ha escollit unes obres curioses, Ocells i llops. Després em va proposar fer l'Alcova Vermella. Havíem firmat l'Alcova Vermella i després l'Albertí em diu, escolta, i per què no fem La Fortuna de Sílvia? I jo vaig dir, home, encantat, molt millor La Fortuna de Sílvia que l'Alcova Vermella. I tinc entès que l'Albertí vol acabar aquesta trilogia, per dir-ho d'alguna manera, amb La Galatea, que és l'obra que el meu pare va escriure a l'estiu del 47 a Montment, que era un poble de l'Alta Savoia, i allà sí, realment, hi ha tot el Segarra que s'ha begut i ha xupat tot el teatre americà, el teatre francès i tot el que va veure, que pràcticament anava al teatre un dia sí i un dia no, a París l'any 47. Moltes gràcies. Doncs esperarem. Si us sembla, ho deixem aquí i jo aplaudiria en Joan per les paraules que ens ha donat.